Bon dia, som la Duna, l'Anna, la Vil, en Roger, l'Edward i jo, l'Andrea, de quarta, de l'escola Paracol Fedacbic. I a continuació us volem presentar un PowerPoint sobre les festes i activitats que fem a la nostra escola. Aquí teniu una foto del nostre jardí, de la nostra escola. El dia de castanyada, a la tarda fem jocs de cucanya. Al pati ens pinten la cara, el cabell, hem de buscar jocs i caramels dins de la farina. Després prenem tots junts castanyes i una mandarina. Aquí al pati hi ha unes nenes d'ESO que ens pinten la cara. Abans de Nadal, els nens de 6è busquen idees per tal de recaptar diners que destinem a ajudar a la Marató. Les famílies hi col·laboren molt. Aquest any hem fet l'esmorzar solidari. Cada dimecres podíem esmorzar pa amb xocolata col·laborant amb 1 euro. En total vam aconseguir 725 euros. Cada any fem un festival de Nadal per als pares al teatre i al final de l'obra tots junts cantem una cançó. Ens agrada molt preparar el festival i ens ho passem molt bé. Aquí tenim una foto que som nosaltres quan érem més petits i que estàvem fent el festival de Nadal. Per Nadal també fem la festa de l'Olivera, on hi portem les nostres reflexions o desitjos de pau. I anem per classe o bé per cicles tots junts a portar la nostra idea. Aquí teniu nosaltres i tercer i quart portant les seves reflexions. El dijous llarder fem una petita sortida. A tercer i quart anem a berenar al Puig dels Jueus i els nostres companys de primer i segon van al Parc dels Pirates. Juguem molt i berenem tots junts per tal de celebrar aquest dia. I aquí és tercer i quart que estem al Puig dels Jueus. Per Carnaval, a la nostra escola fem una gran festa on hi participem des de P3 fins a 6è de primària. I també ens acompanya l'escola Estel. Cada any ens disfressem d'una cosa diferent i sortim pels carrers de Vic a fer una rua. I quan arribem a la plaça, tots junts fem un ball. La vella Quaresma arriba a la nostra escola després de Carnaval. Com sabeu, és una velleta que té 7 cames i cada setmana n'hi traiem una a arribar a Pasqua. Moltes vegades també ens fa pensar i ens ensenya moltes coses. Aquí tenim la vella Quaresma. Cada any fem una jornada de portes obertes. Un dissabte a l'any obrim l'escola perquè tothom pugui venir a veure-la. Ensenyem com treballem, com aprenem, com gaudim i com convivim. I aquesta és la nostra porta inicial de l'escola. A la nostra escola ens han explicat que hi ha persones que no tenen prou recursos per tal de comprar aliments. I des de la comissió d'APS, Aprenentatge i Servei, ens recorden que hem de ser solidaris amb els altres. Així que dos cops l'any recollim aliments per després portar-los al tupí i que els reparteixin. A la nostra escola fem un dia dedicat a la llengua anglesa. Totes les activitats que preparen els mestres es fan en anglès. També anem al teatre de l'escola a veure una representació. Ens agrada molt i és un dia molt divertit. Per Pasqua, els alumnes de parvulari primer i segon preparen unes caramelles que canten davant dels pares i després unes danses tradicionals catalanes. A tots ens ha fet molta il·lusió preparar les caramelles i guardar-ne el secret. Aquí teniu el teatre de la nostra escola on ballen les caramelles. El dia de Sant Jordi el comencem al teatre amb els jocs florals. Després fem un esmorzar tots junts al pati on mengem coca i xocolata desfeta. Llavors ens assentem al pati i tota l'escola mirem la representació de Sant Jordi que fan els alumnes de quart d'ESO. Cada any és més divertit. El dia més important de la nostra escola és el dia del Paracol, on fem una gran festa. Fem activitats que ens ensenyen coses sobre el nostre fundador. Esmorzem tots junts i mengem el típic dònut a la tarda. Els nens d'ESO ens preparen molts jocs al pati. Ens ho passem molt bé. A la nostra escola celebrem les Olimpíades. Cada
4 anys. Cada classe representa un país. Fem una celebració per inaugurar els jocs. Competim durant 4 dies en tot tipus d'esports. L'últim dia fem la celebració de les medalles i la clausura. I aquestes són les Sis Rodones. Quan acabem el curs fem una excursió. L'any passat vam anar tota la primària al golf del Montanyà, on vam aprendre a jugar aquest esport. Després vam anar tots junts a dinar a un parc. Va ser un dia molt divertit i interessant. Com us he dit, aquí tenim tota la primària al golf. A l'escola col·laborem amb la Noa. És una nena que té una malaltia molt greu i necessita molta ajuda, que val molts diners. Recollint taps aconseguim que donin diners als seus pares per tal de poder pagar-li el tractament que necessita a Galícia i que vagi millorant. Aquest any hem inaugurat el galliner a la nostra escola. Es troba al pati de parvulari i viuen 3 gallines. Es cuinen els nens d'educació infantil. Aquí és on hi ha el pare del parvulari i on hi ha les gallines. A tercer, comencem a treballar amb l'agenda. I els nens de quart d'ESO ens venen a ajudar per saber organitzar-nos amb la nostra agenda. I també ens expliquen que hem de ser responsables, com apuntar els deures i quina és la millor manera d'estudiar. Aquí teniu una foto dels nens de quart d'ESO ajudant els nens de tercer. Aquí tenim tota la nostra classe. Esperem que us hagi agradat la nostra presentació. Gràcies!